D'entrada, és evident detectar les debilitats, i les debilitats les hem detectat. I hem treballat durant aquests mesos també per convertir aquestes debilitats en fortaleses. En aquest sentit, som molt conscients, i en això treballem incansablement, que volem que hi hagi un diàleg més fluid amb totes les administracions que hi tenen competències. Volem un diàleg honest i volem un diàleg, si em permeten, àgil amb la taula de consens, però també amb les entitats ambientals. I hem de ser absolutament totes i tots. Ningú en pot quedar al marge. Volem, en definitiva, incidir en una planificació específica que segurament, i no ens fa por dir-ho, és el que ha mancat fins a dia d'avui. Però el Delta de l'Ebre és també alhora un ecosistema fràgil. Fràgil a les inclemències climàtiques. L'única manera de protegir-lo, és anant tots i totes a una. Per això, la primera cosa que els vull anunciar avui és que tenim un acord per treballar plegats, per teixir un horitzó comú basat en solucions basades en la natura, perquè no podem lluitar contra les forces de la natura, segurament, seran inevitables, però el que sí podem fer és utilitzar-les en favor de les nostres necessitats. El Delta, ho he dit, m'ho han sentit a dir en alguna ocasió, ha d'estar per sobre de pugnes i de colors polítics, ha d'estar per sobre de desavinences que només siguin polítiques i no tècniques, lligades, evidentment, moltes vegades, massa vegades, malauradament, a rèdits personals. Per això avui anunciem, i vull fer-ho en aquesta comissió d'estudi, i vull que siguin vostès els primers, la creació de la Comissió per la Protecció del Delta de l'Ebre com un òrgan consultiu, un òrgan assessor, un òrgan de concertació i participació de les administracions, els organismes, les corporacions, les entitats i els sectors, tots els sectors de la societat civil. Tots per anar a una, totes i tots amb un sol objectiu, protegir el Delta de l'Ebre. I la segona cosa que també els vinc a explicar és que per fi tenim una estratègia sòlida, una estratègia de govern per protegir el Delta de l'Ebre. També vull dir que no són cants de sirena, ni són promeses buides, són accions estratègiques, són accions planificades. És més, són accions estratègiques, planificades i calendaritzades, que ens marquen el camí, que ens diuen què hem de fer, com ho hem de fer, quan ho hem de fer i amb qui ho hem de fer. És que fins ara ens tiràvem els plats al cap. O aquesta competència no és meva, jo tiro pel dret. O jo vull recular 500 metres. Nosaltres no volem recular 500 metres. No volem recular 500 metres. Però si l'Estat en aquests moments creu que hem de recular 500 metres, seiem. Nosaltres no volem fer al·legacions en aquest projecte. I ja n'hem parlat amb l'Estat. I l'Estat diu, seiem, parlem-ne, mirem com ho podem fer. Ens posarem d'acord, no ho sé, a vegades, tot passa per renúncies, no? Ara, si ens movem o no ens movem de l'immobilisme i passem del bé a preservar, que en aquest cas és el Delta, segurament ens costarà molt més. Personalment crec que hi ha disposició. Jo personalment n'he parlat amb la ministra. Jo no em cartejaré amb la ministra. Jo amb la ministra la truco i parlo i m'hi assento. I passa per aquí. Jo mateixa, amb companys del departament, ens vam asseure amb la nova delegada del govern i amb la persona responsable de Costes de Tarragona. És que són els nostres interlocutors. I no ens en anirem de copes. No cal que siguem amics. Però sí cal que treballem en pro de la regressió del Delta. I en això estem concernits. I també el contesto a vostè perquè tots m'han parlat del pla de gestió. El pla de gestió ja el tenim aprovat, el pla de gestió. El que passa que el pla de gestió no ens ajuda gaire si no tenim el pla de protecció. Aquest és el que hem de tirar endavant. El pla de gestió ja està aprovat. Però fixin-se, el parc és del 83 i ho he de dir així, i que es posi vermell, que s'hagi de posar vermell. Durant 38 anys no s'ha fet res. No s'ha fet, ja està. Durant 38 anys no s'ha fet res. Doncs som-hi, fem-ho. Hi ha un moment que és el moment, el minut zero, doncs és ara, i ja ho entenc, tard, sí, però fem-ho. Fem-ho ja, amb temps i amb calendari. I jo m'he compromès en temps i en calendari.